gracias al Ayuntamiento de Barcelona, de verdad que subvención, ¿no? Otro año pasado y este año también, gracias al Ayuntamiento de Barcelona, ¿no? Entonces, Fundación Casal Tíbet, hemos podido organizar este ciclo, ¿no? De la no violencia, valor de la vida humana, a vivir cada uno de nosotros, no importa quién somos, ¿no? Entonces, día por día, vivir dignamente, con más feliz, con más sonrisa. Eso es nuestra idea. Voy a invitar al señor Manel Vila que nos comente cosas interesantes, ¿no? Les ciutats començaran a jugar, les ciutats o les macrociutats, perquè hi ha ciutats d'aquesta que tristament no se sap ni on comencen ni on acaben. Les últimes informacions que vaig llegir és, per exemple, la ciutat del Cairo creix 100.000 habitants per mes. Una ciutat que creix 100.000 habitants per mes al final acabarà sent la ciutat-estat. A Istanbul no se sap on comença i on acaba, per la part asiàtica és un continu urbà, tot això. Aquestes, cada cop, tot s'està configurant en unes grans metròpolis, els habitants que ja té Mèxic, Distrito Federal o aquestes grans concentracions, llavors aquest món local cada cop vol ser molt més present a la presa de decisions i vol estar més present quan hi ha accions que li poden repercutir en el seu carrer. Fa un any i mig a l'Ajuntament de Barcelona vam encarregar un informe sobre la projecció internacional de la ciutat per situar-nos, perquè contínuament tens que anar movent amb aquest panorama del món globalitzat que ha estat, situant-se en quins són els elements més positius i que te tenen que ajudar a tirar endavant la ciutat. I preguntàvem a la gent sobre l'adjectiu de la ciutat i com qualificaria la ciutat. Majoritàriament sortia el tema de com veus Barcelona? Molta gent deia una ciutat molt turística. Com veus Barcelona? Una ciutat molt de congressos, però hi havia molta gent que deia Barcelona, una ciutat solidària. El fet que d'una manera espontània la gent quan li preguntes que viu en una ciutat solidària i tal, és un tema que amb un petit estem en aquests ambients, però en aquests ambients a nosaltres ens enorgulleix com a barcelonins, que hi hagi aquesta associació amb Barcelona i Ciutat Solidària. Jo el que avui us venia a parlar és que em sembla que cada cop més les ciutats poden anar adoptant aquest paper de ciutats compromeses amb la pau.